Amb els pressupostos participatius, Sant Pere de Ribes promou la justícia social, la tolerància, la distribució de recursos o la transparència. Totes les iniciatives han de complir algun dels objectius de desenvolupament sostenible i que millorin les condicions de vida de la ciutadania. Per presentar-les, segueix aquests passos. 1. Accedeix al web municipal i adreça't a Ajuntament, Participació Ciutadana, Pressupostos Participatius 2023. 2. Clica al botó de presentació de propostes. 3. Descarrega't el formulari. 4. Emplena-el degudament i guarda-la amb el nom del projecte. 5. Finalment, presenta l'adjuntant als arxius necessaris a través d'una instància genèrica a la seu electrònica o a les OAC. I recorda, cada projecte presentat en la categoria general ha de tenir un cost màxim de 70.000 euros i els de la categoria d'educació, 40.000 euros per a aquells relacionats amb obres i millores i 20.000 euros per a projectes i serveis. Pots presentar un màxim de 3 propostes. Hauràs de fer un formulari i una instància per projecte. El termini de presentació de propostes acaba el 3 de setembre. També, si vols, pots fer-nos arribar vídeos de menys d'1 minut per promocionar els teus projectes. Envia'ls a alcaldia@santperederibes.cat. Treballem plegats per portar el municipi cap al 2030.